Aquest edifici té més de 120 anys, però el que protegeix té més de 2.000 anys d'història. I aquest cap de setmana celebra els seus 30 anys explicant la història de Catalunya amb una jornada de portes obertes. Queda't perquè t'explicaré la seva història des d'abans de que fos un museu fins a transformar-se en l'actualitat en un espai de difusió i promoció cultural i històrica. Aquest edifici es va construir entre 1881 i 1902, en plena revolució industrial. Va ser dissenyat per Maurici Garran com a magatzem generals de comerç del Port de Barcelona. Aquí arribaven mercaderies de tota la Mediterrània, en un moment en què Catalunya era el motor industrial del sud d'Europa. Però molt abans d'això, aquí mateix hi havia i hi ha mar. Aquesta era la línia de costa medieval, on els vaixells catalans de la Corona d'Aragó sortien a conquerir i a comerciar per tota la Mediterrània. Aquest lloc ha estat vinculat a la mar i a la història del país durant segles. Al llarg del segle XX, l'edifici va perdre la seva funció original. Va ser caserna del cos de carabiners. Va estar abandonat i fins i tot va estar a punt de ser enderrocat, però va sobreviure. I el 1996 va renéixer com a Museu d'Història de Catalunya. Un museu creat per preservar, explicar i transmetre la memòria d'un poble, convertint uns antics magatzems de mercaderies en un espai de memòria i història. Aquí dins hi trobem més de 2.000 anys d'història, de la prehistòria i els ibers fins a la Catalunya actual. La història de figures com Guifró Pelós, Jaume I el Conqueridor, els almogàvers, Serrallonga, bandolers, pirates i corsaris, o Pompeu Fabra, Enric Prat de la Riba i la Lliga Regionalista, obrers, sindicalistes, anarquistes i comunistes, o Pau Casals, Francesc Macià, Lluís Companys i molts més. La història de conquestes, de resistència i de supervivència. Aquest museu existeix per una raó, perquè un poble que coneix la seva història és un poble que sap qui és. I fa 30 anys que aquesta institució protegeix aquesta memòria. Feliç 30è aniversari al Museu d'Història de Catalunya. I si encara no hi heu estat, veniu, perquè la història de Catalunya també és la vostra.